Ja el mes de maig vam demanar al regidor d'Ordenació del Territori que actuara amb determinació i contundència en aquelles grans parcel·les que es troben en un estat lamentable d'abandonament i que són, en la seva majoria, propietat dels bancs. I ho vam demanar pel bé del veïnat i del conjunt de la ciutat. Cal exigir als grans propietaris d'aquests terrenys una acció urgent de neteja dels solars, ja que el seu estat és sumament perillós per a la salut pública i ambiental. A la proliferació de rates, mosquits, paneroles i altres insectes, cal afegir, com en vam veure este cap de setmana, divendres passat, l'alt risc d'incendi i les greus conseqüències que això pot arribar a tindre.